I la Setmana Santa de Torrent té un personatge únic, la reina de l'encontre. La seva presència la va establir com a norma Germana de Foix en el segle XVI. Una jove de Torrent llança els al·leluyes quan la Mare de Déu s'encontra amb el fill ressuscitat. És el moment de màxima joia. S'obri la carxofa amb els al·leluyes i per fi la imatge de la Mare de Déu es troba amb la del seu fill. L'acompanya la reina de l'encontre, una figura única de la Setmana Santa de Torrent. Jo sóc la reina de l'encontre i de l'Àngel de la Resurrecció i porto un vestit de 6 metres de cola i més o menys mig any de treball. Per a ajudar-la a portar esta joia tèxtil l'acompanya un boato de 6 pages. Tota la vida. Ha sigut sempre molt bonico. I més quan tu has viscut, que li fiu jo la meva neboda del tratge fa ara 19 anys. Així es celebra la festa des del segle XVI, després de la visita de la virreina Germana de Foix. Va deixar com a norma que per a l'any següent i tots els anys següents una xica de Torrent fora la seva figura, la representara. Per tant, és una reina. A una banda i altra de la plaça Major, el color de les vestes dels confrares ompli un dia de joia. 8 germandats per cada banda i són unes 3.000 persones. Ve molta gent de fora a veure-ho i és una cosa que molt típica de Torrent d'això. Quan es troben les dues imatges, l'alegria esclata. En acabar l'acte, l'últim de la Setmana Santa, el color de les confraries es barreja i es lleven la caputxa per a celebrar la resurrecció de Jesús. Tradició i devoció en la processó de l'encontre a Foios.